Vostè té ple de corruptes del seu partit. Com se atrevís? Com se atrevís? Vostè no se fia, jo no me fio de vostès, que són uns corruptes. I utilitzen les institucions... Per favor, per favor. Si torna a entrar a Ginà, en un banc al carrer. Ja ho té clar. Està clar? Així el que dirigís el ple sóc jo. Ojito, eh?